És dimarts 13 de novembre, comença una nova edició del programa L'Ebre ara i aquí, aquests dies centrat especialment en la campanya electoral, amb aquestes converses que estem mantenint amb els candidats ebrencs a les llistes pels diferents partits en vista a les eleccions del 25 de novembre. Avui comptem als nostres estudis amb la candidata número 2, de la llista de solidaritat catalana per la independència, Gemma García, bon dia. Caritat García, bon Hola, dia, bon dia. Benvinguda. I també per comentar el que sortiria d'aquesta conversa i donar opinions al voltant de la resta de temes de l'actualitat, els nostres tertulians habituals, Quique Pedret, bon dia. Bon dia. Jordi Durant, bon dia. Bon dia. I Mercè Miralles, bon dia. Mercè Gisbert, avui Gràcies. Estem fatal amb els noms, perdonem. Comencem, si el sembla, amb la conversa amb la candidata de Solidaritat, preguntant-li al voltant d'allò que anuncien o deixen entrevore les enquestes que estan apareixent els últims dies i en les quals sembla que la formació a la qual vostè pertany es podria quedar fora del Parlament, tot i ara tindre presència a la cambra, per no arribar a la cota mínima del 3% necessari per poder tindre representació. Vostès estan confiats que puguen donar el tomb a aquestes enquestes? Sí, absolutament. O sigui, en les enquestes tenim molt poca credibilitat, perquè moltes d'aquestes enquestes tenen controls polítics, i en els dos anys que hem estat al Parlament de Catalunya hem sigut un partit que ha sigut incòmode per als altres, per, a veure, destapar certes coses que no interessava saber-se, i llavors notem, a diferència de l'altra campanya, un boicot total, que en la mateixa intenció de vot a l'altra campanya ens donaven 0,3, 0,4 i vam acabar traient-ne 4, i ara ens posen 0 redons perquè la gent vegi que no sortirem i es decanta més pel vot útil i ens quedem sense representació, però no, això no coincideix en l'ambient que palpem, en la gent que ens ve als mítings i a veure, en absolut tenim cada vegada més gent i en absolut mos creem les enquestes aquestes. Vostès no se senten perjudicats per la irrupció de noves opcions polítiques com puguen ser les CUP, que aquesta vegada sí que es presenten a la demarcació i a la resta de Catalunya, que puguen esgarrapar part de l'electorat que els havia donat confiança, o també pel fet que part de l'electorat de Solidaritat considera que ara és moment de fer força amb altres candidatures per tindre més força al Parlament després del 25N? A veure, nosaltres creiem que, tot i que vam apostar per la unitat dels partits independentistes, entre nosaltres hi ha unes certes diferències, no? La CUP té una radicalitat d'esquerra que nosaltres no tenim, que som més transversals. I llavors pensem que la CUP, igualment que ens pot restar vots a nosaltres, pot restar vots a Iniciativa, pot restar vots a Esquerra, o sigui que tots per igual podem estar afectats per la CUP. I per una altra part, l'altra vegada que ens vam presentar a les eleccions era la primera vegada que anàvem, ningú sabia el que faríem, i també se'ns va castigar bastant dient que només volíem la independència, que no teníem programa i tal. I la veritat és que en dos anys s'ha demostrat que tot el que vam dir es va complir, que han posat o sigui, el que defensàvem, la independència, la regeneració democràtica,
a nivell del Parlament de Catalunya s'han fet moltes propostes i s'han tingut moltes actituds per aconseguir aquests dos fins. I a veure, ens considerem que som de tots els partits independentistes el que pot ser garantia de que es tira endavant la independència, perquè no ens hem contradit en cap moment i sempre hem seguit la mateixa línia. Just abans de que iniciés la campanya electoral, les forces independentistes van intentar, o les forces que estan a favor que Catalunya inicia un procés sobiranista, algunes d'aquestes forces van iniciar un procés de converses amb vista a configurar una candidatura única. Allò no va ser possible, entre altres coses, molts dits van assenyalar a Solidaritat, als representants de Solidaritat a la reunió, pel fet de que no l'acord no va ser possible per la postura que mantenien. Per què no va ser possible una candidatura única de les forces independentistes? A veure, és normal que els partits que tenen més representació i tenen més mitjans puguen públicament donar més fàcilment la seva versió que els que són petits i tenim pocs recursos. En aquest cas, la culpa no va ser en absolut nostra, o sigui, va haver una reunió en què les CUP no van voler entrar d'inici, i estava Esquerra, Solidaritat, Reagrupament i Democràcia Catalana. Des de Solidaritat hi havia, es volia pactar com fos, o sigui, a les executives que fem nacionals hi havia una unanimitat de que s'havia d'intentar anar conjuntament en un moment històric com este. I la reunió, segons els nostres representants, pel matí va anar molt bé, o sigui, va haver acostament de programa perfecte, van sortir migdia pensant que s'aniria conjuntament, i a veure, és com ens van transmetre als militants i als companys de partit que era viable, i en la interrupció que va haver fins a les 6 de la tarda, la gent d'Esquerra es van presentar en un escrit de la seva permanent dient que no s'adonaven per acabades les negociacions perquè hi havia poc temps. O sigui que per part de Solidaritat no va ser qui va impedir que no s'arribés a la unitat en absolut. El que passa és que després es diu el que es diu i es culpa sempre a uns altres. Coneixem perfectament un dels principals plantejaments que fa la seva candidatura, Solidaritat Catalana per la Independència, el fet que Catalunya esdevingui un estat independent de la resta d'Espanya. Però quines altres propostes fan en matèria social des de la candidatura de Solidaritat? Sí, a veure, nosaltres quan vam entrar al Parlament se'ns va acusar de que volíem l'independentisme exprés i que només teníem com a programa la independència, no? Nosaltres tenim dos eixos principals al nostre programa, que és la independència i la regeneració democràtica, que han posat els hem anat desenvolupant en este temps. El que passa és que, clar, nosaltres el que veiem és que fa falta que ens independitzem i no acceleradament i de qualsevol manera, però tampoc, com vol, per exemple, Convergència, anar dilatant el procediment, perquè estem en una situació inaguantable i això no es pot allargar molt de temps. A més, tenim atacs constants des de l'estat espanyol i seran pitjors si ells veuen que anem de cara a la independència, no? Llavors, clar, nosaltres el que plantegem és que en la independència hi haurà moltes coses que canviaran. En principi, o sigui, l'argument fundamental és que els 16.000 milions d'euros que donem a Espanya en impostos i que no retornen revertiran en Catalunya, i això pot fer que molts dels problemes actuals que tenim es puguin capgirar. O sigui, en aquest tema, per exemple, pensem que lo de les retallades es podria acabar, l'atur podria disminuir, tenim especial rellevància en l'atur de juvenil, perquè veiem que hi ha molta gent molt ben preparada aquí a Catalunya que està marxant
fora, també a veure en polítiques, que suposo que és el que interessa més, de territori, medi ambient, tenim una part especial. O sigui, nosaltres el programa, que el vulgui veure, el tenim penjat i és extens a la pàgina web de Solidaritat. I a veure, en quant al territori, des de Solidaritat sempre s'ha tingut una especial preocupació per l'Ebre i s'ha cregut molt en la reordenació, en l'equilibri territorial, no? Però de tal manera que fins i tot a nivell d'elecció de les llistes, que nosaltres, o sigui, a diferència dels altres partits que es van col·locant els números a dit, nosaltres fem votacions i, a veure, ens van presentar els que van voler de candidats i hi havia mesa electoral a Tarragona, al Penedès i a l'Ebre. I llavors, per ordre dels vots que traiem, ens situem, no? El que pensàvem des de l'Ebre és que el voler aplicar aquesta radicalitat democràtica ens perjudicava perquè som menys població i, per tant, menys adherits. I, a veure, la sorpresa va ser que jo quedés en número 2, sent de l'Ebre, no? Això demostra que, o sigui, internament el partit, no només des dels de dalt, sinó que en la consciència de l'adherit hi ha una especial protecció per l'Ebre. O sigui, se té consciència de la realitat diferent de l'Ebre i de la necessitat de que hi hagi un representant ben posicionat, no? En quant a les polítiques que es contemplen al programa a nivell de l'Ebre, hi ha una especial preocupació per lo que són les infraestructures. O sigui, l'Ebre té més atur que la resta de la província de Tarragona i, a veure, és normal perquè els nostres estudiants molts marxen a treballar ja fora de l'Ebre i la gent que queda aquí tenen dificultats en quant als mitjans de transport, en quant vinguin inversions. Sí. Si el que són les carreteres, tenim una autopista de peatge que ens costa un ull de la cara i l'autovia, la 7, no hi ha manera que s'acaba de fer el tram que passa per l'Ebre, és normal que hi hagi menys inversions a l'Ebre. I en aquest sentit, quines són les infraestructures que vostès... A veure, bàsicament són a nivell carreteres, a nivell potencial port de Sant Carles de la Ràpita i a nivell ferroviari, perquè, a veure, les vies, hi ha un tros de via única que s'han de parar els trens per a que passen en doble sentit, no? Això és tercermundista. No? Hi ha una especial consideració que l'Ebre necessita urgentment millors infraestructures. Després hi ha un altre eix que ens afecta, que és el problema de les nuclears. Nosaltres pensem que s'ha d'anar desnuclearitzant el territori i substituint l'energia de Catalunya per energies renovables. Ja ens vam oposar radicalment al cementeri nuclear d'Ascó. I a veure, el fet que dins de la nostra coalició estigui Alternativa Verda fa que siguéssim especialment sensibles en problemes mediambientals. En quant al trasbassament del riu Ebre, evidentment hem estat des del primer moment en contra i hem estat en totes les propostes de resolució que s'han fet al Parlament en defensa del cabal de l'Ebre. En aquest sentit, hi ha un tema que és notícia dels últims dies, avui torna a recollir la premsa per unes declaracions del conseller Recoder al voltant de la descontaminació de l'embassament de Flix. I aquí és partidari d'iniciar les obres immediatament o d'esperar a que estiguin elaborats els plans d'emergència des de la seva candidatura per quina de les dues? A veure, ens decantem per la segona, però sense cap dubte. El que no pot ser és que es posi en risc les persones i tots els mitjans de vida que té l'Ebre. S'ha de fer en tota seguretat la descontaminació. Concretament la notícia que us referíem, que avui publica el diari Ara,
apunta que el conseller amenaça de dur als tribunals si l'inici de les obres immediat si abans no està constituïda aquests plans d'emergència. Tornem al que estàvem comentant. Hi ha una proposta que ha fet el candidat al Fons López Tena de Solidaritat que potser entraria dins d'aquest discurs de frases grosses que està fent-se lloc a la campanya aquests dies, quan parlava precisament de la idoneïtat o no que el castellà sigui una llengua oficial de Catalunya en una Catalunya independent. Per quin motiu no seria perdre una mica de riquesa cultural el fet de no considerar el castellà una llengua pròpia? A veure, una cosa és la riquesa cultural i l'altra cosa és que, a veure, si ens independitzem i en aquests moments el català està en una situació encara d'inferioritat amb el castellà, el que no pot ser és que els poséssim en un nivell igual, perquè el castellà seguirà sent preponderant, no? A veure, el que volem nosaltres és que l'idioma que ens dirigim pel carrer, a tot, a les administracions, a les botigues, a tot arreu, sigui el català. Això no vol dir que no siguéssim conscients de que el castellà hi ha molta gent que han vingut d'altres llocs d'Espanya, no? I que el castellà té que tindre una consideració especial. I que, a veure, no es pot negar a la gent que vagi a una administració que pugui presentar un document en castellà si no el sap escriure en català o que es dirigeix que en castellà, no? Però, a veure, el que no pot ser és que es considere cooficial, a l'altura de la cooficialitat amb el català. Perquè, a veure, si ens plantegem, per exemple, un equip de futbol, l'entrenador com es dirigeix als jugadors de l'equip? Ara es dirigeix en castellà, no es dirigeix en català. O sigui, ara, en aquests moments, la llengua catalana està en inferioritat. Si nosaltres li seguim, per un exemple que podria posar moltíssims més, no? I si la posem al mateix nivell, estarem amb el problema de sempre. O sigui, i a més, no és normal, si la nostra llengua és el català, l'oficial deu ser el català. No vol dir que l'altra la tinguéssim que abandonar. O sigui, el que és Estats Units, hi ha parts dels Estats Units en què hi ha molta població immigrant sud-americana o que sigui, i hi ha les indicacions que hi ha als carrers i als llocs es posen en anglès i també en espanyol. O sigui, es té una especial consideració en aquesta gent. Ara, el que passa és que d'aquí a que sigui llengua cooficial, als Estats Units la llengua és l'anglès i pots tindre sensibilitat per a altres llengües, però no situar-les a la mateixa altura del català. No sé si vostès tenen alguna qüestió a comentar de tot això que estem parlant amb Caritat García. Bueno, sí, jo també l'altre dia que també estava Salvador d'Esquerra, també li preguntava, i també és una pregunta que m'agrada fer per saber quin futur esperen la independència que vostès proclamen al seu partit, i és saber què apostaria perquè és independent Catalunya, estat propi, en un parell d'anys, o si en 5 o en 10 anys, o com creu que passarà després d'aquestes eleccions, on sí que pareix que hi haurà una majoria de partits que ara diuen que volen l'estat propi. A veure, nosaltres defensem que la independència sigui el 2014. El que és Convergència pensa que ha de ser un procés molt més dilatat. Jo penso que el dia següent de les eleccions, que hi haurà una majoria gran de diputats independentistes, la situació no es podrà anar dilatant. Perquè, a veure, si ara, que encara ni s'ha votat, tenim uns atacs de Madrid bestials, i a més sempre estem depenent a veure si ens donen els diners que ens deuen per pagar les nòmines, per pagar les farmàcies i tot això, en el moment que ells es veien que estem preparant
aquí la independència, ells no estaran amb els braços creuats mirant com ara estem, montem les estructures d'estat, ara montem el referèndum, i ells mirant si era impossible. O sigui que el procés s'haurà d'accelerar, volguéssim o no volguéssim. Nosaltres creiem que el 2014 és una data en la que es pot aconseguir la independència. No és qüestió, com se'ns acusa moltes vegades, de que volem anar massa de pressa, sinó que hi ha prou temps per a muntar una sèrie d'àrees, com poden ser seguretat, la seguretat social, hisenda, i poder-ho tindre tot preparat per a constituir un estat independent. I el que no es pot fer és tindre a la gent 4 a 5 anys en aquesta agonia que estem passant ara, sense ni un duro, sense ni un euro, no? I a més, a veure, amb totes les pressions que tenim des de Madrid. I la probabilitat real de que això passi, quina creu? Un 50, un 90, un 100% de que si hi haurà estat propi a Catalunya? A veure, tot depèn. O sigui, nosaltres considerem que som garantia d'independència. Per què? A veure, ens preocupa tot i que ens alegra molt el canvi de pensament que ha tingut Convergència i Artur Mas, ens preocupa molt el llenguatge ambigu que s'utilitza. O sigui, perquè al programa no apareix la paraula independència, perquè es parla algunes vegades de la interdependència i no de la independència, perquè es parla d'un estat propi com Massachusetts o com Puerto Rico. El fet de que Duran i Lleida digui coses contradictòries en l'Artur Mas, jo crec que a l'Ebre especialment tenim bastanta experiència en per dir-ho gruixut, traïcions, i per dir-ho més de manera més sensible, en canvis d'actitud i el joc de la puta i la Ramoneta, no? Llavors, clar, en això no ens hi acabem de refiar. Hem de pensar que abans de la manifestació de l'11 de setembre Convergència estava defensant el pacte fiscal dins d'una autonomia. Nosaltres des del primer moment sabíem que el pacte fiscal no ens donarien més diners, perquè tal en la crisi i la possible intervenció d'Espanya, voluntàriament ells doncs donaran més diners, no? I s'han estat passant 2 anys així. D'un dia per a un altre s'ha passat a la independència. I clar, això, la veritat és que estem una mica ja escarmentats en Convergència. Cal recordar també el que va passar en l'Estatut, aquella famosa foto de Zapatero en Artur Mas i Duran i Lleida, que ens va deixar tots molt sorpresos, i clar, tenim certs dubtes. En quant al paper d'Esquerra, a veure, Esquerra sempre ha defensat més la independència, però també ha tingut les seues fases en què ha prioritzat l'eix d'Esquerra a l'eix nacional. Ens diuen que ara han canviat les cares i que s'ha canviat també la manera de pensar d'Esquerra, però almenys en la província de Tarragona veiem les mateixes cares que han hagut sempre: un Pep Andreu, un Lluís Salvador, un Paco Gas. O sigui, continua sent el mateix, i fins la manifestació es va estar donant suport a Mas amb el pacte fiscal, un pacte fiscal d'una autonomia. Llavors, a nosaltres els canvis de pensament així d'un dia per a un altre ens fan tindre els nostres dubtes, no? Per això considerem que és molt important que estiguem dins del Parlament, perquè, a veure, nosaltres som el partit que ha estat allí incordiant, no? perquè es tires endavant. S'ha de dir que en 2 anys, tant que ens veien com un partit, estos que volen només la independència i tal, s'ha aconseguit espetejar perquè els altres també es posessin al seu lloc, no? Creiem que és important que hi hagi una àmplia representació dels partits independentistes, incluïda la CUP, o sigui, no miro només per nosaltres, sinó per tots els partits independentistes, perquè provocarem un efecte de vigilància
i equilibri que no es produiria en una majoria absoluta de Convergència o en un possible pacte entre Convergència i Esquerra. O sigui, creiem que són garantia i que són molt necessàries per estar allí vigilant que es faci que es complisca el mandat del poble. Nos hem quedat en el dubte, caritat. Ho has explicat molt bé, tot el que tu vulguis. Està clar que no hi haurà independència sense solidaritat, però la pregunta que t'ha fet Quique... A veure, però què és el que vols saber? Probabilitats reals, que tu creus que hi haurà un 50, un 70, un 100% de ser estat independent. En dos, però tres, en un referèndum, vols dir? Com en un com referèndum, sigui, com sigui. La que sigui. A veure, jo faig aquesta explicació per dir-vos que segons els resultats electorals... Segons els resultats electorals, si tothom complís el seu programa i el que diu abans de les eleccions, seríem independents. I tu, però ens queda la reticència de que els altres partits no s'arronsen segons la dificultat del procés. Això és la conclusió del que he dit. Ja està, contestat. Jo trobo que un comentari que també feia la setmana passada el candidat d'Esquerra és que tal com parleu els partits polítics és com si la independència fos la solució a tots els mals, i de fet és un procés polític i administratiu quasi exclusivament. La solució passa per moltes altres coses. Llavors a mi el que me preocupa és que el discurs polític deixa de banda què fer en tots els problemes que tenim durant el temps i durant el procés que anirà des de les eleccions del 25 de novembre fins a l'execució en si arriba del procés sobiranista i de la independència de l'estat espanyol, no? Llavors, me preocupa intensament no sentir el discurs de... Perquè, clar, necessitem un doble discurs. Perquè, òbviament, el dia 25 de novembre passarà el que passarà, els de Madrid se posaran més nerviosos del que estan ara i intentaran complicar-nos la vida molt més encara. I des d'aquí, què farem? O sigui, a mi m'apareix molt bé que montem un procés electoral per a ser independents. Jo ja vaig dir l'altre dia i torno a dir-ho avui, jo estic d'acord en ser independent, però clar, me preocupa el dia a dia també, que és el que li preocupa a tothom. Què fem en els desnonaments? Què fem en la gent que no té treball? Què fem en la sortida massiva de material intel·lectual, o sigui, de ments pensants que va fora perquè aquí no tenen lloc? Que, clar, llavors, bueno, continua preocupant-me el mateix que em preocupa fa molt de temps, que me dona tota la sensació que els partits polítics tenen un discurs polític, però tot i que tenen idees socials, no tenen discurs social, no? Llavors la gent del carrer continua patint, la gent del carrer cada vegada s'ho passa més malament, els mileuristes donen gràcies que ho són i cada vegada hi ha més que són 600 euristes o 500 euristes. Llavors, no sé, què farem en l'este impàs? Molt bé, en dos anys tenim el 100% de probabilitats, i en aquests dos anys què fem? Madrid tancarà totes les aixetes. A veure, per això que Madrid tancarà totes les aixetes, el que hem de procurar és que els 16.000 milions d'euros que se'n van en impostos a Espanya i que no tornen, ens tornen, perquè això ens millorarà molt la situació. Clar, però si se'n van i tanquen l'aixeta, difícilment tornaran. O sigui, la solució seria que no se n'anessin. La solució és recaudar nosaltres els nostres impostos en este temps, o sigui, tancar caixes, perquè és que tant si anem cap a la independència com si o sigui, guanyessin majoritàriament els partits no independentistes, la situació de Catalunya seria d'ofec com ara. Sí, o sigui, és que és d'ofec, tant si es va cap a la independència com si no, en este transcurs de temps que hi haurà, serà igual o pitjor. Clar, el que passa és que jo dubto que en 16.000 milions no tinguem prou per solventar tots els problemes que tenim, no? Jo crec que aquesta només no és la solució, és un trosset de la solució. A veure, però és una ajuda grandíssima tindre 16.000 milions d'euros i a veure, i poder-los administrar. Nosaltres hi ha molts estudis del Centre Català de Negocis, sí, sí, de la Facultat d'Econòmiques i tot, que a veure, es fan càlculs sobre com repartir i com invertir aquests 16.000 milions d'euros perquè la situació, perquè baixa la meitat l'atur, perquè es pugui invertir molt més en educació, en salut. A veure, això, 16.000 milions d'euros
és una gran ajuda per a tots els problemes econòmics. I el que no, no es pot suportar és estar depenent de Madrid a que ara et paguen, et donen una llimosna per a poder pagar les nòmines l'últim dia, que a més sempre es va que a veure si faran la transferència de diners o no la faran. A veure, això és insuportable. En què fer? Si la situació s'agrava molt i anem molt ofegats, és agafar i tancar caixes. O sigui, nosaltres, l'Ajuntament de Gallifa, que tenim alcalde d'allí, i ha agafat i ha dit que ell els impostos els paga la Generalitat i a l'Estat no. Pues així s'ha de fer tot. Si anem molt apretats i ens matxaquem molt des de Madrid, diem, pues, res. Però per això s'ha necessitat molta valentia. Molta valentia, molta unitat i molt de suport de la gent. Sí, sí. Estem parlant dels problemes que afecten a la gent. Un dels que té una incidència social més greu ara mateix és el dels desnonaments que s'estan produint i contra els quals ara sembla que els partits majoritaris uneixen esforços per a modificar la llei en vista que no hi hagués aquestes crisis personals tan grans com estava havent. De la primera reunió que vam fer ahir Rajoy i Rubalcaba n'ha sortit un acostament que fixa 2 anys de moratòria de les execucions hipotecàries. Qualsevol reforma d'aquesta llei que no passi per acceptar la dació en pagament és una reforma suficient, segons el seu parer? No. A veure, nosaltres ja vam plantejar, ja vam al Parlament i ja vam portar la dació en pagament. El que passa és que no ens van sortir perquè els altres grups no ens van votar la nostra proposta, no? Jo la veritat és que desconfio bastant. A veure, jo de professió sóc advocat i veig desnonaments i subhastes contínuament i penso que és un dels problemes més greus i que a mi personalment em preocupa més. I el que em preocupa és, a veure, moltes declaracions. Ara, després del suïcidi que ha hagut al País Basc, ha sigut que tots els partits s'han mogut fitxa, no? Però moltes vegades veus que surten unes grans declaracions a la televisió que es farà en un llenguatge una mica ambigu, no? Que si no es faran desnonaments de les famílies desprotegides i un llenguatge que després a l'hora de la pràctica... El ministre d'Economia, deixa'm que li apunti, sí. Assenyalava que cap família de bona fe es quedarà sense sostre. A veure, de bona fe, què entens de bona fe? Perquè llavors ens trobem els advocats que quan vas i actues... no entres dins dels paràmetres de la bona fe o de la situació marginal o de la tercera edat, els crios que han a una casa que es va desdonar. O sigui, a la pràctica se queda molt en paraules, però a la pràctica és inaplicable i la situació la mateixa. S'ha de llegir la lletra petita d'aquest acord que surti, diu que si el Consell de Ministres dijous la... Sí. Ha de portar una proposta, s'ha de llegir la lletra petita perquè si no passa el que diu Caritat, no? Que em poses... Quins de posar aquesta línia? Jo el que veig de tot això és que això de la banca és com la dona del César, que a part de ser honrada o suposadament honrada ho ha de semblar, no? I en aquest cas dels desnonaments veiem que una entitat que amb una mà està desnonant amb una persona, diguem, que no és que no vulgui pagar, sinó és que no pot, perquè s'ha quedat a l'atur, perquè no té recursos, en l'altra està agafant, la mateixa entitat està agafant uns diners, unes ajudes públiques, que recaptades d'una manera diners donada, nostres d'impostos, i clar, jo no dubto de que el sistema o la banca sigui honrada i estigui ben gestionada i tingui una ètica, no poso en dubte, però també ho ha de semblar, i fent este joc de mans, vaja, no ho sembla gaire. I la dació en pagament sembla la pedra filosofal, però vulguem o no vulguem, és trencar unes regles del joc, vull dir, a mitat de partit. En tot cas, la dació en pagament jo la veig més, diguem-ne, d'ara en endavant,
que no d'ara en darrere. Perquè, clar, la banca també diu escolta, jo de ser un pagament sí... La banca sí, que es fa fotre. Però la banca, el sistema, eh? Vull dir, no, perquè, no, la mira, banca, mira, Jordi. Mira lo difícil que és, lo difícil que és, los partits que facin este pas, que aquí la taula... Lo immoral sí, que és, sí, lo immoral que els partits hagin d'esperar que es morgui algú, que surti a la primera sí, pàgina d'un diari, com sí, sempre, que jo sempre ho he dit, per a que facin alguna cosa. Sí. Però mira, o sigui, tenen vergonya, tenen vergonya els nostres polítics, pot ser. A veure, jo crec que el problema entre els polítics i els bancs és que els partits polítics tots estan enganxats en crèdits, en bancs. Claro. A més, a diferència dels mortals, que si no tens diners per a pagar la hipoteca et tiren fora de casa, els partits els condonen interessos dels préstecs. Això s'ha produït no fa molt de temps, sí, no? Llavors, clar, i és el mateix problema també en els peatges i Abertis, que dins està la Caixa. Hi ha uns interessos econòmics i polítics relacionats que no, o sigui, estan ells d'acord en no avançar en aquestes matèries, no? I ha de passar algo gros per a que ells moguin fitxa, i és el que em fa a mi dubtar que la fitxa no sigui només aparència, sí, però que segueix que passant. Bueno, això ha de seguir, per això jo dic que sempre de que has de aquí els polítics, com tenen tantes pressions, jo no dic que a vegades no vulguen fer-ho, però tantes pressions dels poders fàctics de l'economia, que si no és a cop d'això, de morts, de manifestacions com la de l'11S, o com vagues generals com la de demà, no es manegen, igual que aquí vam salvar el trasbassament per les manifestacions. Al final, aquí, o talles carreteres o no s'arregla l'A7 de l'aldea. Sí, sí. O talles la via del tren o no para l'Euromet mai aquí a l'estació de les Terres de l'Ebre. La dació en pagament tenia que ser ja, però ja. O sigui, quan jo vaig anar a fer una hipoteca i a mi me diuen que aquell pis val tants de diners i per això em donen aquells diners en l'aval d'aquella casa, i no em fiquen cap problema per a dir-me que tranquil, que si el tassador diu 10, jo te'n fico 14 per a que et pugui donar el 100% d'aquells diners, tu me vas voler fer això, tu m'has de firmar que aquella casa és la meua aval, i no em vas demanar més, me vas dir que aquella casa fos l'aval. Això és així. Les deudes, com deia ella, l'altre dia sentia una d'això, diu, la deuda, una deuda és sacrosanta, i què més? Una segons per aquí. Sí, si tu i jo mos devem diners, sempre pot passar que em digui, escolta, ja t'ho pagaré més tard o no t'ho pagaré. I quan una empresa diu que fa una suspensió de concurs d'acreedors, anda, concurs d'acreedors, mira, hasta aquí pots agafar, jo con el meu xalet que tinc allà no me'l tocaràs, perquè hasta aquí és la meva empresa, i d'aquí pots agafar i del meu personal no. A una família perquè no s'ha de poder fer això. Una família que no té cap defensa, diguéssim, més que la seva pròpia manutenció, perquè no ha de llaure un límit on, no sé de quina manera, però s'ha de ficar per a que no et puguen agarrar tota la teua vida. No, fins aquí, entens el que vull dir? Sí. Les empreses són així. És a dir, jo a vegades penses, si t'has de comprar un pis, el que has de fer és fer-te una empresa. Ens ajuntem tres, fem una SL i comprem un pis en la SL, perquè a la llarga ens podran, quan diràs, mira, no tinc diners, he fet un concurs d'acreedors i ja no hi ha diners. Què tinc? 100? Doncs índec 1.000. Doncs aquí li dic, en este, los 100 los repartixo entre aquells i els 1.000, sacrosanta, ja s'ha acabat. Aquella d'això ja està, el jutge diu que allò s'ha acabat i s'ha acabat. Deixa'm parlar a Mercè. No, parlo, no, jo és que volia continuar en una mica en el discurs este que teníeu. Jo el que trobo fortíssim és que no només te faiguen fora de casa sabent que no tens recursos, sinó que damunt tinguis que continuar pagant als bancs. És que hasta aquí podíem arribar, perquè els bancs allò després ho reutilitzen. Que li han baixat el valor, però és que el valor estratosfèric que va tindre també se'l van inventar ells. Jo una vegada recordo parlant amb algú de la banca que li vaig dir que, clar, en els diners que ens fan pagar per comprar una propietat, i ell me va contestar, perdona, els que està disposat la gent a pagar. O sigui, han anat pujant, i tothom estava disposat, però tothom especulava i cada vegada... Això és una bambolla, no? Sí, però això s'ha acabat. Clar, com s'ha acabat. Això s'ha acabat. Doncs s'ha acabat en tots els aspectes. Llavors és que el banc té un problema que ell va ajudar a generar. O sigui, jo me nego a sentir més vegades que tots hem gastat més del que podíem. Jo no he gastat mai més del que podia. Per tant, qui ho hagi fet, que assumisca les conseqüències. I aquesta gent que estan ficant fora dels seus pisos, segurament
mai van apostar més. Que van estar mal assessorats? Probablement, però és que van ser els mateixos bancs que van assessorar malament. Per tant, ara és com si s'expulsessin tot de damunt, no? I llavors jo ho trobo, bueno, fatal, ho trobo molt malament, no? I trobo pitjor encara que una persona, dos, per ser concrets, una setmana un i l'altra setmana l'altra, perquè a València, crec, com al País Valencià, se va tirar un xic per la finestra també, i la dona aquella de Baracaldo la setmana passada, o sigui, arribar que algú se suïcide perquè que els polítics feien algo, s'han pensat que són. És que aquí s'han pensat que són, no?, per decidir sobre el bé del mal de la població. És que per això no els votem, no? Llavors... És que, a veure, nosaltres sempre defensem la independència, però junt a la independència, la regeneració democràtica. Si volem ser independents i continuar de la mateixa manera que estem ara, en esta complicitat entre els poders fàctics i els polítics, no arreglarem res. O sigui, si comencem, hem de començar de nou. Hi ha moltes, moltes coses de la classe política que s'han d'acabar. Molts de privilegis i moltes relacions, molta manera de, a veure, de gastar diners, duplicats i tot, que nosaltres anem estretits i ells no hi ha manera de baixar-se els sous o reduir els gastos de desplaçaments. Mos queden dos minuts, no vull deixar de comentar una notícia de caire cultural. Això, per aquest... per acabar, sempre per, la no cultura digui, sempre per, és... Destensar una mica no, també la tertúlia. Justificar que és la tertúlia cultural. Intentem, ja sabem que ho intentem sempre que es pot. Avui hi ha una notícia que té com a protagonista un grup de música de les Terres de l'Ebre, Cimarrón. Ahir va rebre un dels premis de la indústria musical, els premis ARC, que concedeix l'Associació de Representants Promotors i Managers de Catalunya. En concret, li van donar a la millor orquestra de l'any, a l'orquestra Cimarrón. Tenim un músic de professió aquí en Natros, més enllà de valorar el premi de Cimarrón, que segurament considerem tots que és merescut. Li vull preguntar per l'estat de salut de la música en directe. I li demano, sí, sí, ja ho sé que és difícil, però que m'ho faci breu. Molt breve. Bueno, primer que tot, benhorabona als companys de Cimarrón i una carrera dilatada, ja espero que dure molts anys més, tot i les dificultats que estan passant actualment orquestres i grups de directe i la cultura en general. Ja ho hem dit, estos premis justament que donen els representants i managers promotors de Catalunya, pues ahí en tots els parlaments se va sentir una mica esta dificultat que hi ha. Ja només, ja dic, pel pujar l'IVA al 21% en aquestes coses, sinó perquè no hi ha cap tipus de política d'ajuda a la música en directe. Cada dia és més difícil poder fer res i les sales que s'han incorporat un dels premis a les sales que poden fer concerts en directe, pues ho tenen més difícil, perquè pareix de que quan sigues una sala de concerts te tracten com una empresa on has de voler fer negoci i no ets cultura, i en canvi quan les administracions fan algun tipus de música en directe, diguéssim, tot i les dificultats ja dic que hi ha per a poder-ho programar, sí que et donen moltes més facilitats, diguéssim, no? Ara ho hem vist en lo de Madrid de la festa, en van llaure també problemes, i pues, aquí les nostres terres, si anem a buscar sales on se pot anar a escoltar música en directe, són molt poques, cada vegada menys, i quan parles amb la gent que vol fer-ho només troben impediments de caire legal, impediments de que pues, més fàcil és que et trobis en una multa en lloc de tindre una subvenció per a poder insonoritzar, o més fàcil tens problemes perquè no hi ha una seguretat, diguéssim, fora del local on la policia local o els Mossos tindrien que tindre un paper com tenen en coses que es fan des de l'administració, i en canvi te fan, diguéssim, costejar a tu totes les despeses que hi ha d'aquest tipus d'events, que sense ajuda, ja dic, és molt difícil poder-ho fer. I voldria dir-ho més tranquil·litat, però no tenim temps. Sí, de cas, el pròxim intentarem recuperar parlem, el fil la setmana següent. Moltes gràcies, senyora Mercè Gisbert. Molt bé, això sí, sí. Jordi Duran, Quique Pedret i especialment avui també a Carita García per haver-nos acompanyat al nostre programa. Moltes gràcies. Sort a les edicions també. Val, i a vostès els esperem en una nova edició d'aquest programa i a la resta de la programació de l'Ebre Televisió.